A la jungla d'en Miquel Aparici el metall n'és el rei. On els ulls veuen un ganivet engabiat, la imaginació hi veu un tocar. El mateix passa amb una falç que evoca les potes d'una mantis. Cadascuna de les peces que formen aquests animals té una història particular al darrere. Moltes peces tenen la seva història, perquè normalment són objectes que ja han sigut utilitzats. Vull dir, la girafa de les pates em fa molta gràcia perquè quan les vaig agafar em va dir, mira, això són de les portes del Banc d'Espanya de la plaça Catalunya. L'autor aprofita materials reciclats que ell mateix recull dels contenidors, que li aconsegueixen els amics o que compra per internet o als encants. Bueno, això ve des de petit, que m'agradava molt rebuscar, o sigui, sempre anava pel terra, inclús tenia un cordill amb un imant que anava arrastrant de la casa al col·le per veure què recollia, i llavors això ha sigut una afició que he conservat. A més de les escultures de metall, Aparici també fa quadres amb una pintura i un pinzell poc habituals. I quan vaig començar a fer art, diguem-ne, vaig començar pintant en cafè, que això ve d'un viatge que vaig fer a Formentera, que hi havia moltes sargantanes que són endèmiques d'allà, que vaig vindre flipat d'aquest viatge i estava a casa d'uns amics i jo tenia un cafè. I vaig dir, mira, he vist una sargantana, i vaig començar a dibuixar amb el cafè i la cullera. L'exposició Animalarium es pot visitar al Museu Blau, un espai que agrada a l'artista, ja que li permetrà connectar amb un públic infantil que no és habitual a les galeries d'art.